tradicional està de capa caiguda. Entre l'augment de les grans superfícies comercials i la proliferació d'establiments regentats per xinesos, de cada dia es fa més difícil trobar, especialment a ciutat, un comerç d'aquell d'abans. Molts han tancat i alguns han hagut de refundar-se, canviar de negoci, per poder subsistir. Aquest és el cas del negoci que trobam a la segona obra titulada Merceria, una obra de Josep Ramon Cerdà que serà interpretada per Biel Nicolau, Toni Adrover, Marina Rodríguez i la col·laboració especial de Jesús Martínez, Toni Pelut, Toni Botó i Ivan Antic. Bon vespre. Hola, bon vespre. Ai, no estic segur de ser aquí, que havien quedat. Sí, però està un poc amagat i que no se veu gaire. Feia molt que no hi venia jo per aquí. Ho crec, perquè està, fa bastant de temps que està tot mort, tot això. Me pensava estar tancat i tot. No, encara hi ha locals oberts. Feia molt que m'esperaves. No, he arribat fa no res. A veure, no diries mai? De què ho coneix, jo, això? Idò, i no. Un pare meu hi tenia un local, una merceria, però ara fa molt de temps ja. Ho crec, perquè això fa bastant de temps que està buit. I quan era petit, hi venia de vegades, però s'ha canviat tot molt. Ho crec, però has dit una merceria? Sí, una tia meva que tenia un magatzem per aquí i quals coses més. Un temps, els locals eren de la gent de la part forana. Des d'aquí a posar de mal, això de posar una botiga per aquí. I ara, ja ho veus? I per què hem quedat aquí? Home, per preparar la festa d'en Joan, o no? Sí, però que hi ha aquest restaurant. Però, si el restaurant ja el tenim, és en el polígon. Ah, en el polígon. I serà bo. I què té més, això? Jo supos que sí. Idò, i aquí què hi ha? I tu te pensaves que cercàvem un restaurant? Sí. No, no me diguis que... Què? Que voleu dur... Hòstia, sou uns horteres. Voleu dur strippers. Joder, per això sou hooligans. Però i què dius, strippers? Però, i tu per qui m'has pres? A veure, tu per qui m'has pres? Me sap greu, jo... Però, tu què te penses? Jo, som un home casat, i amb fills, i tenc una edat, sí, i som una persona respectable i adulta. A bon vas, animal, estripes. Me sap greu, m'havia per escoltar-me de... Per favor, amo. I d'així... Així que aquí. Per què hem quedat? Si tenim el restaurant, què hi voleu dur a la festa? I on dur? Putes! No m'ho puc creure. Santi, per favor. Què passa? I què dius ara? I na Sílvia? Però no sé, no m'ho puc creure. Tu vas de putes. Com molta de gent! Estic flipant. Te promet que estic flipant. Escolta, en Joan ha de tenir una festa increïble. Que cap d'esquí serem allà, pugui obviar la seva puta vida. L'han de fer bé. Mira aquest bull ja, eh? Ah,
I a tu, que no t'agrada espollar? Mira el tant, senyora. No és això. És gent degradant, masclista i cutre. Miquel, Miquel, que som humans, eh? I ets humans, faim això. No siguis hipòcrita. Telecinco no el mira ningú. I en el PP no el vota ningú. Però tots sabem que les coses no són així. I en els tios mos agrada espollar. I això, qui ho fa, quan i com vols, sense posar condicions, són les putes. Les coses són així. I tu des de quan ho fas, això? Ah, Miquel, que m'estàs contant? Si això és una tradició de molt enrere. I a tu, ton pare no t'hi duia? No, mon pare no. Se vol que jo que nostre no. Me pensava era més normal, però no sou catòlics. Que no, Santi, que jo sóc que nostre no m'he vist mai. Bé. Per culpa de gent com tu, s'està morint tot el petit comerç tradicional. I no bastaria amb un estrictis? No. Han de fer les coses bé, o millor no fer-les. Tu hauries d'estar orgullós. Els altres van estar d'acord que tu venguessis a triar-me. Són cabrons. I tu un desagraït. I a bon madurs, a la porta de Sant Ansanti, a veure nigerianes. T'he dit que aquest local és el dels millors que hi ha a Palma. Quin local? Aquí mateix. I què se suposa que hi hem de fer? Què hem de fer? Triar, tastar i triar. No, jo no. Escolta, tu sí. Jo estic massa condicionat. Jo ho conec massa tot això. Me deixaria dur massa per les meves manies. Per això vàrem decidir que tu, que eres verge amb aquests temes, seria el millor objectiu. Pensa que en Joan ha de tenir el millor regal de la seva vida, va. Au, vinga, passa! Tu ja el coneixes en aquest lloc, no? Sí, i mos, i mos esperen. Bé. Vinga. Hola. Hola, reina. Ja sou aquí? Sí. I això és el teu amic? Sí, en Miquel. Hola. Com estàs, rei? Bé. Però sois? Sois? Bé. Voleu alguna cosa? No, si el de cas després. Vos he preparat la millor selecció que he pogut. Xiques! N'estava segur. Pensa que em de quedar bé, eh? Que pres! Toma, senyor, quedareu! Aquí hi ha carn, que pres! Ai! I per cert... Ui! Ai, perdona! I qui ets afortunat? En Joan, un amic nostre. Ah, que no esperam un altre. No, en Joan, és el qui s'acaba. Ah, no, vull dir que aquí t'esperà els diners. Ah, ell? Que bro. Ai, petit, que no em vols. Que no t'agraden? Em vol veure més. Miquel, per favor, la teva opinió és important, eh? No, és que m'havia emocionat. Ah, molt bé. A veure, nines, fer bona cara. Mira, en tenim de russes, en tenim de tropicals i unes quantes mallorquines. I a tu com t'agraden? Per cert, no m'ho dites quantes en volíeu. Ah, és que això depèn de lo que faci ni com sigui. Ja, però tu per qui no vol començar? De geni. Miquel, no te talls, pots triar. De geni, és molt carinyosa. Se cert que t'agradarà. Tu, ses russes són molt bones. I són tan guapes que impressionen. I foto les xupades que no te pas ni imaginar! Santi, no ho facis més difícil! Ai! Petitó! I quan te'n faig el nom, mulles?
Bé, jo ara... No sé, deu fer... No sé quant de fer fa... Fa seu temps, no sé. No veu per ahir de més, oi? Heu aparcat el gual? Sí, però és que aquestes ares... No! Aquest és un pedatge tant li es treure el cotxe a les tantes. Feu favor de treure el cotxe. Ara torno una imatge, ara torno. Bé, bé. Vinga, adéu. Vinga. Te vas a tenir l'entestiu un poc, primer. Bé... Has dit que tens aquí guardat per tu? Sí, sí, està molt bé. Què vols que ho passem? Aquí... on has reservat? Aquí on reservat? Darrere aquella porta. No és gaire gran, però és un poc més íntim. I allà hi ha unes esteles que hi pugen? Sí. I has de fer un lavabo? Sí. Amb una petjada de verdes. Sí, tu ja havies estat aquí. Fa molt de temps, però. És graciós. La situació no era gaire diferent en aquesta. Jo? Vull dir, que jo també me vaig amallar en aquell lavabos. Ah, és que com que havies dit que tu no havia... No, fa molt de temps, dona. Saps què era això? Sí, una merceria. I com ho saps? Era de mo mare. Espera. A tu te diuen... Joana. Joana Ferrer. Sí. Ai, te'n recordes del tio Sebastià? Sí, un germà de mon pare. Sí, que tenia tres fills i una finca per davés Petra. Ah, sí. Tu ets de Miquel. Sí. Ah. Idò, ja veus, la merceria la varen tancar. Sí, ja ho veig. I com està ta mare? És morta. Va morir fa... Me sap greu, no ho sabia. Ah, no, no passis pena. Ja fa... 6 anys. A més, la pobra dona ja era molt veeta. Me sap greu, quan ja va passar allò a ton pare, ja no... Bé, va ser molt desagradable. Però ja fa molt de temps. Sí, clar. Que nostre no van tornar a dir res i, bueno... Ja, a mo mare... Li va penar molt, però tanmateix, són coses que passen. Sí, bé, i que jo no hi tenc res a dir, Ja, ja, ho entenc. I I no vas a cercar, ja. Perquè te diuen, el tio se n'ha anat a viure no sé on, que s'ha divorciat, i no vas a cercar, els teus són els teus i... Ja, ja, m'ho imagino. Ja veu. Este aquí un negoci normal pel centre... No, dona, ja no sé ni com aguanten així, no? Ja. I a tu, com te va tot? Jo? Bé, ara som un ambulatori, allà a Manacor. A la recepció. Ah, totes fent feina ja en el públic, jo. Sí. Vull dir així. Idò, mira. Idò, mos hi mallàvem en aquest lavabos. Però no te'n deus en recordar, tu, eh? No, jo sé que mo mare hi guardava llatxa. Sí, de sols tens. Tu els t'aprovaves. I jo te mirava. I t'hi posaves els atins. Ja. Pues, vull dir, tenia 10 anys, no has d'estar empallida. Són... Coses de nins. Exacte, coses de nins. Ai. Comença a recordar. Tu sempre duies el xavi molt curt. Sí, sí, jo els hi duia. Quan que ja fava por, és mo mare sempre... Sí, sempre mos contaves històries. Sí, sí, jo ho feia. Me'n record que una vegada vaig deixar la meva germana i a tu en aquesta mateixa sala, tancades a les fosques, i vos feia por. De l'altra banda de la porta, fent borbous. Sí, i després vares compareixer disfressat amb una faixa pel cap, dos dels atins de les mans i girant! Bueno, m'agradava fer coses així. També mos contaves històries de monstres. Ui, ja ho veus? Monstres fet de faixes? Bé, també m'ho
l'escola t'ensenyaves joc de mans, truc de màgia... Sí, però és mentida, les coses que... Que molt fan por quan són petits. Exacte. Idò. Com si els mestres tinguessin cara. Com si li poguessis donar la culpa a un mestre de les coses que desapareixen. Com si fos la màgia la que converteix a una merceria. Amb això hi ha una nina en una puta. I doncs va morir ta mare. Ah, sí. I per cert, la teva germana? La meva germana? Sí. Ah, bé, ara viu per Barcelona. Si n'hi va anar a estudiar i ja no va tornar. Ah. I ara té un nebot. Una cosa més guapa. Boníssima. És preciosa. Bé, jo si encara te falla no es fa alguna de les nines. Xiques! Hola! Xiques! Mariluz, a la casa del senyor? No importa. Va bé, no importa, de veres. Bé. I que sí, puc fer... No importa, està bé, va bé, sí, està bé. I que per, si per jo és feina... No, ja, però no importa. I que si jo un cosin, i a mi no... Ja, dona, però està bé, ja. Ja està! Encara no has començat? Ha estat aviat, però ja he triat. Molt aviat has fet, eh? Ja ho saps, la falta de costum. M'he emocionat un poc aviat. Sempre m'has de fer quedar malament. No ha quedat gent malament. Ha estat monstruós. De por. Bé, idò, quina l'has triat? Em dit... Jenny? Marilu, t'han dit, sí, exacte. Aquestes dues? Sí. Molt bona, oi, Miquel? I què era com a senyors? Segur. Bé, ara falta sobre el preu, el lloc i l'hora. Bé, tu per això no te preocupis. Telefona'm i quedam. Vale. Au. Anem. Torna quan vulguis, eh? Sí, clar. Ara ja sabré on te malles.